Jo treballava a una fàbrica de xocolates Torres com a administrativa comptable i vaig ser quan vaig conèixer el meu marit, actual marit, que és capità de barco. Li van oferir una feina interessant, que era treballar en el Carib i travessar l'Atlàntic. Llavors em va dir, mira, hi ha això i també tens feina per tu. Què et sembla? I va ser una bona experiència, no me n'arrepenteixo. Va passar que el vaixell que tenia que tornar a l'Atlàntic no es va quedar a Barcelona, no es va moure. Llavors ens vam quedar sense feina. No vam poder fer front a l'hivern amb aquest tema, aquests ingressos que teníem. Llavors va ser quan l'Òscar va decidir de... ens comprem un veler nosaltres, ens busquem la vida, fem un projecte i serem nosaltres els nostres propis amos. Llogar el vaixell per una setmana, anar-te'n a Eivissa, Mallorca, Menorca... Però des que llavors es vam topar amb el tema de la crisi i vam deixar de no facturar tant, ens vam tindre que buscar una mica més què podíem fer per facturar una mica més. Oferir una cosa diferent, que són els sopars romàntics. Llavors, el procediment és que jo vinc per la tarda, ja començo a preparar-ho tot, preparo el camarot, preparo la taula... I aquest és el toc romàntic final. A ver, para hoy tenemos aquí dos suquets de pescados. Perfecto. Y de primero le pusimos unos tartar y... Amb el restaurant d'aquí del Club de Garraf, doncs ja vam arribar a un acord de que féssim un sopar que estigués bé, de tal manera que jo pogués tenir aquí a la nevera i escalfar-lo en un moment al microones, quedés bé. En un negoci no cal saber-ho fer tot. Hi ha tasques que segur que fan millor els altres. Bueno, ja tinc el sopar a punt, ara només em falta que vingui la parella, el Xavi i la Eva. Però deixarem això a la nevera de mentres. Hola, què tal? Hola. Suposo que sou el Xavi i la Eva, no? Soc la Marta, no? Soc la Marta. Què tal, guapa? Bueno, felicitats. Gràcies. Aquest és el vostre veler. Fins demà a les 12 i podeu fer el que vulgueu. Fantàstic. Endavant. Voleu que passi jo primer? Sí, millor, sí? No? Aixinem a l'aigua. Bueno, tu vens amb la teva parella, sopes en el veler i et quedes a dormir sols fins a les 12 del migdia del dia següent. O també hi ha l'opció de poder sortir a veure la posta de sol, sopar i quedar-te a dormir. Aquí és on te sopareu. La cuina, que ja us ensenyaré com el sopar que teniu i com va tot. El camarot de prova, aquí és on te dormireu. Petes de rosa, que bonic. I dormireu amb els caps aquí perquè així podeu veure les estrelles. Que bonic. Oh, que maco. Eh? Romàntic. Preciós. Tinc, me n'alegro. Estarem molt bé. Mira que maco. La posta de sol la tenim allà, està a punt de cobrir, a darrere la muntanya. Doncs anirem cap allà per aprofitar la llum. El que m'agrada més d'aquest veler, doncs, és poder que la gent el disfruti, que la gent que li agrada navegar navegui amb un bon barc com aquest i la gent s'hi senti a gust, sobretot. I bueno, sembla que s'ho estan passant bé, no? Que és el que importa. El balanç d'aquest canvi que hem fet és, de moment, positiu. De moment. Esperem que sigui, que segueixi així. El moment que vaig passar pitjor és el moment de dir és que no podrem aguantar l'empresa, l'haurem de vendre. I això a mi m'entristia molt, que acabés així, amb la il·lusió que vam començar i res, amb 5 anys que acabés d'aquesta manera. Doncs bé, aquí us deixo el cava. Que disfruteu. Gràcies. Si necessiteu qualsevol cosa em truqueu, que jo estaré per aquí. I ens veiem demà a les 12. Perfecte. Vinga, porteu-vos a bé. L'adaptació aquesta que fem dels sopars romàntics podrem tirar endavant i si tu tens una idea, doncs la planteges. Fer l'esforç de fer el pressupost, de desenvolupar-la. I ja veuràs que amb esforç i amb il·lusió tires endavant. Doncs al meu futur, ojalà, pugui tenir més d'un vaixell.